Avui cuinem pop amb ceba i ho farem amb pop blanc. És força més econòmic que el pop roquer i dona molt de joc per plats mariners. Teniu la llista de tots els ingredients a la descripció d'aquest vídeo i al nostre blog. Nosaltres hem fet servir 4 pops blancs, 3 cebes tendres més aviat grosses. Si us agrada molt la ceba n'hi podeu posar més. 4 alls tendres, oli d'oliva verge extra, sal, pebre, un vas de vi blanc i julivert. Agafem una cassola i posem un raig d'oli, l'escalfem i afegim els pops sencers que prèviament haurem netejat. Els hi hem retirat el bec, els ulls i hem netejat la part interior. Tapem la cassola i els deixem coure a foc moderat. Els pops s'aniran traient aigua. De tant en tant els hi donem la volta perquè es vagin coent per tots costats. Quan els pops s'hagin rebegut tot el suc, afegim mig vas de vi blanc i continuem la cocció. El temps total de la cocció del pop és d'uns 40-45 minuts. Quan s'hagi reduït tot el suc, els retirem i reservem. Mentre coem els pops, tallem les cebes a juliana, els alls tendres a rodelles i reservem. Un cop cuit el pop, posem els alls tendres i la ceba a la mateixa cassola i els anem enrossint a poc. A mitja cocció, salpebrem. L'anem enrossint a foc suau. I quan sigui ben ros, afegim l'altre mig vas de vi blanc, el deixem un parell de minuts i afegim els pops. Els hi donem un parell de toms per la cassola i ja ho tenim. Abans de servir-lo, posem julivert picat al damunt i el servim a taula. Un platillo mariner i econòmic per llepar-se els dits. Amb aquesta recepta ens afegim a la iniciativa de Comarques al Plat amb una recepta del Baix Empordà. No marxeu sense deixar-nos un like o un comentari. La subscripció al nostre canal és gratuïta. Si ho feu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.